Més de 40 milions de xiquets i xiquetes són explotats en el món per reduir costos en la indústria, agricultura i la mineria. La igualtat de gènere depèn de la fi de la violència contra la dona, perquè deixi d'utilitzar-se-la com a esclava. Segons Médicos del Mundo, en Txetxènia es violen impunement els drets humans a diari. Salaris mínims insuficients fan possible la reducció de preus en productes de països tercers, on només guanyen els poderosos, mentre els treballadors no tenen ni per menjar. El preu que es paga als productors no els permet mantenir condicions de vida dignes. Els costos en petroli augmenten considerablement mentre els productes propis acaben tirant-se. I ara més en positiu. Estudis recents han demostrat que el xicotet comerç ofereix més garanties de qualitat, i això davant la crisi suposa un suport molt important per reactivar l'economia creant llocs de treball. La gastronomia tradicional és més saludable, econòmica i a l'abast de... Aixiu tots de casa, que la festa avui. Feu dolços de nata i coques de brull. Polimenteu fustes i emblanquineu murs, perquè Carles d'Àustria ha jurat els furs. Des de la Font de la Figuera vos convidem a que vingueu a visitar-nos a la Fira Gastronòmica i del Xicotet Comerç, que tindrà lloc els dies 23, 24 i 25 d'abril. Vos esperem amb els braços oberts perquè gaudiu, perquè observeu, perquè valorem tots d'una forma diferent el que suposa el comerç més pròxim, el comerç més senzill, el comerç que en un moment determinat sol resoldre'ns la papereta quan tenim qualsevol problema. Hem preparat una sèrie d'activitats molt importants, esperem que vos agrade molt i tot aquest esforç està fet precisament per a que vingueu a disfrutar i per a que vingueu a menjar i a beure, que això sempre està bé. Passeu-me la bota i seguiu tocant. Més de 40 milions de xiquets i xiquetes són explotats en el món per reduir costos en la indústria, agricultura i la mineria. La igualtat de gènere depèn de la fi de la violència contra la dona, perquè deixi d'utilitzar-se-la com a esclava. Segons Médicos del Mundo, en Txetxènia es violen impunement els drets humans a diari.
Salaris mínims insuficients fan possible la reducció de preus en productes de països tercers, on només guanyen els poderosos, mentre els treballadors no tenen ni per menjar. El preu que es paga als productors no els permet mantindre condicions de vida dignes. Els costos en petroli augmenten considerablement mentre els productes propis acaben tirant-se. I ara més en positiu. Estudis recents han demostrat que el xicotet comerç ofereix més garanties de qualitat i això davant la crisi suposa un suport molt important per reactivar l'economia creant llocs de treball. La gastronomia tradicional és més saludable, econòmica i a l'abast de... Eixiu tots de casa que la festa avui, feu dolços de nata i coques de brull, polimenteu fustes i emblanquineu murs, perquè Carles d'Àustria ha jurat els furs. Des de la Font de la Figuera vos convidem a que vingueu a visitar-nos a la Fira Gastronòmica i del Xicotet Comerç, que tindrà lloc els dies 23, 24 i 25 d'abril. Vos esperem amb els braços oberts perquè gaudiu, perquè observeu, perquè valorem tots d'una forma diferent el que suposa el comerç més pròxim, el comerç més senzill, el comerç que en un moment determinat sol resoldre'ns la papereta quan tenim qualsevol problema. Hem preparat una sèrie d'activitats molt importants, esperem que vos agrade molt i tot aquest esforç està fet precisament per a que vingueu a disfrutar i per a que vingueu a menjar i a beure, que això sempre està bé. Passeu-me la bota i seguiu tocant.